Em fa mal la planta del peu. És important el calçat, sobretot, no? És un element essencial a l'hora de caminar i hauríem de tenir molt en compte com és el nostre calçat, explorar quin arsenal de calçats tenim, intentar triar, fer una bona tria en funció de les característiques de la sola, que sigui una sola un pèl gruixuda i que ens amortigui, l'alçada del taló, que sigui d'uns 2-3 centímetres d'alçada, l'amplada de la puntera, que sigui suficientment àmplia com perquè els dits no vagin encongits i tinguin certa mobilitat, i és molt important, i això ara de cara al calçat més obert no es té massa en compte, és la subjecció del calçat, sobretot per la banda del taló, perquè el peu vagi subjecte i no es bellugui el seu aire. Tipus de dolor poden ser molt diversos, inclús com a la resta del cos, no? Podem notar punxades, podem notar cremor, coïssor, pinçament, pessic, com si ens haguessin donat un cop, tracció, compressió. Poden ser més suaus, més intensos, una gran varietat en funció de la patologia. A l'especialista hauríem d'anar quan el dolor és persistent, quan no millora amb el repòs, quan no millora amb el canvi de calçat, quan veiem una lesió o un canvi a la pell, tipus canvi de color, canvi de textura, canvi de volum, i sobretot quan ens impedeix caminar amb normalitat. D'entrada hauríem d'inspeccionar la zona que ens fa mal i hauríem de veure si hi ha alguna ferida o alguna lesió que puguem tractar des de casa. D'entrada hauríem de rentar molt bé la zona amb aigua i sabó, desinfectar i protegir. Si la causa està en el calçat, hauríem d'inspeccionar totes les sabates que tinguem a casa i intentar fer una bona tria. Quin tipus d'estructura de peu tenim i quina manera de caminar tenim, sabent si tenim alguna desviació de l'extremitat inferior durant el recolzament i durant la dinàmica, mitjançant un estudi de la marxa. D'aquesta manera podríem prevenir possibles sobrecàrregues a la llarga que poguéssim tenir a causa d'això.